Volem que els experts compareguen en les Corts Valencianes, que es faci una comissió d'estudi per a donar tota la informació de com afectaran a l'ecosistema marí, a la fauna, al sector pesquer, a la reserva marina de les Illes Columbretes i les prospeccions petrolíferes que vol portar a terme l'empresa Kine Energy de la mà del Ministeri d'Indústria. Volem que tots els diputats, que tota la cambra autonòmica siga coneixedora de l'agressió que suposen les prospeccions i que com a diputats i diputades del País Valencià defensen els interessos del sector pesquer, defensen les nostres illes, defensen el nostre medi natural i no els interessos d'una empresa privada.